la mateixa. No vaig profundar, ja deia el rulo. El rulo de fer però així, està recte, la tires cap allà. Però així. No, però... El teu dit que tot va sí. Tu el que passa com és molt fort, passa com allà. No no la cap allà, però no... Així fluix. Sí, no, no. Ja, al final que ho diuen i no, perquè la idea